Si clique damunt del nom Josefa Vinent, el primer que veig és que no existeix. Igual com li va passar a Josefa Vinent, moltes dones protagonistes en les històriques imprentes valencianes han passat desapercebudes per al gran públic. Las mujeres en Valencia siempre han trabajado en las imprentas, pero siempre han estado desconocidas hasta que fallecía su marido, que solía ser lo normal. Entonces pasaban a ser viudas de. Ara la Biblioteca Valenciana vol posar en valor aquests professionals que en moltes ocasions han donat importants fons documentals. Anem a donar accés a la informació sobre aquestes dones a qualsevol persona que obri el seu ordinador i vulgui saber algo sobre Rosa Serrano, per exemple. Durant tot el matí, un grup d'experts en Viquipèdia, l'enciclopèdia en valencià d'Internet, han actualitzat o creat els perfils d'impressores, editores o mecenes. Un primer pas per al reconeixement d'aquests professionals obert a noves aportacions des d'ara mateix. I d'esta manera, apretant este botonet tan senzill com això, ja podem dir que Josefa Vinent ha eixit de l'anonimat i per fi es pot trobar informació sobre ella en internet.